Hola, soy Javier Ferreres, regidor de Policia i Mobilitat de l'Ajuntament de La Vall, i en esta campanya d'animació lectora vull recomanar el llibre de Carlos del Amor, Retratarte. En el seu moment ja vaig recomanar el llibre Emocionarte, del mateix autor, i crec que per als amants de l'art, com en aquest cas jo, que també m'agrada la pintura i altres tipus, a més de la lectura, és un llibre per a gaudir dels quadros. En aquest cas, en aquell buscava l'emoció i en aquest se centra més en el que és el retrat. Aleshores, conforme va fent l'altre, el que fa és una ficció, comença en cada un dels retrats, fa una ficció del com s'haurà pogut pintar aquest quadre, moltes vegades converses entre pintor i el model que són inventades, i després acaba fent un anàlisi més històric de lo que és el quadre. Per tant, molt recomanable per a aquelles persones que els agradi disfrutar tant de la lectura com de l'art. Moltes gràcies.